dubtes! Quim Agudet, Pol Parés. Tom Ferrer. Jo em dic Marc. Venen dient que tenen alguna cuinat, llavors cara a cara. No! Amb aquella nena, no? La que es fa tot Torelló. Oh! No diu el nom No. Tanquen, que li tanquen. Ja està. Si et lligues a gent que va disfressada tot l'any... En el seu passat n'hi ha algunes que segueixen disfressades. Superatex. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the old way. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to pour. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me Uepa! Vale, no esteu mirant cap pel·lícula de Harry Potter perquè això és la Heavy, és un especial carnaval perquè aquí us on es celebra el famós Carnaval de Terra Endins, que és espectacular. No estic sol, no sóc l'únic que va disfressat, per tant començarem amb un company d'escola de Hogwarts. Jan Casadesús, vamos! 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 Pilla el micro ara, cabron. Ai, sí. De quina part de l'escola ets? Bueno, ho has dit molt bé, soc de Hogwarts. Sí, i es fa molta màgia allà. Quina casa? Hogwarts. No, quina casa de Hogwarts? No arribo a tant. No, ets de Hufflepuff, tu. Jo soc Gryffindor. Tu ets de Hufflepuff. No. Vale, sí. No, soc de Gryffindor, també. Bueno, vale, perfecte. Avui en Carbona m'ha dit que el presenti com Oni-chan, o així, perquè va d'otaku. Endavant, Carbona, vamos! Oni-chan! Per què tan Oni-chan, bro? Bro, no ho he dit jo, allò d'això. Ha dit que és bastant otaku, però em mola, bro. No sé. Et mola el rotllo otaku, no, ara, últimament? Poc. Últimament estàs otaku, cabró. Xupa'm la por. I per últim, però menys especial, el nostre duende de Hogwarts. Duende, sí. Arnau Barraqueta, vamos! Uala! Qual·le, bro. Molt bé, bro. Què fas, bro? Ridículos, No, vaya polla, cabrón. Sí. Sí, va. És un puto duende. Vas potent, Arnau. Elfo, us mataré Un Dobby, Jo bro. volia dir una cosa, és que en Jan així sembla una monjeta. Una monja. Una monja. Una monja. Bueno, Sí, molt bé, per què dir que no? realment Sí. Bueno, que avui és Carnaval, abans ho havíem parlat amb l'Arnau de que crec que és bo conèixer el quilòmetre zero, també conèixer les joves promeses, perquè aquestes ja hem parlat amb ells un rato. Venen fortes, Pau, venen com unes putes I màquines. cada vegada van més fortes el jovent, i això Sí, bro. m'il·lusiona, la veritat. Van més Fantasia. catxondos. Venen amb carrerilla, sí. Correcte, Sí. per tant, si em poses la cinta, Marc, i em poses el primer... Ei. Molt bé, bravo. Ei. Pues que entri el primer, vamos! Un moment, perdona, Com perdona. estem? Ei. Va. Què? Marc, és normal que parpadeixi allò? Vale. És que ens fa por tot, Marc? És que hi ha hagut un error tècnic, però bueno, endavant. Uau. Com sempre, en aquest cas, en tots els públics, sempre et preguntaré nom, edat, estat civil i si portes alguna cuinant per aquest carnaval. Bueno, nom, Guim Agudet, edat 17, estat civil solteríssim, o sigui, estem fatal. Bueno, fatal o no fatal? Depèn de com t'ho miris. Per aquesta nit no. Exacte, per aquesta nit bé, Per què? Portes alguna cuinat? no. Ah. La paraula no és cuinat. Ei. Poder tenim algun ment. Vale. Però Pensat. Algo Tenim pensat. algo pensat, però no cuinat. Calma. Vale, va. Anem a improvisar una mica, a veure. Calma. A veure el panorama. A veure el mercat. No. Percentatge Victòria? Per preguntar? 100%. Oh, xupar! 100%! A xupar-la! Alguna caurà, bros. Molt bé. Que humilde, que Si a humilde. les 4 encara no són 6, doncs... El que hi A hagi. lo que sigui. Amb les altres gambes. Ja, sí, cal. Anem a liar-nos amb en Goku, d'acord. És el teu primer carnaval? No, tercer ja. Tercer, experiència, pel que Uau, veig, no, com ja? puja. Una mica. Tens hype per aquest? Sí, la veritat és el que tinc més ganes, Molt bé, que bravo. Clar que sí. Molt bé. Vale, jo et volia preguntar, en aquest cas, el nom del grup que teniu vosaltres com es diu?
Els corruptes. Molt bé. Ei, Sòlid nom. els corruptes. Sòlid nom. Ens podeu seguir a TikTok, si voleu. Bueno, és que jo volia dir, però és que han vingut aquí com un exèrcit, bro. Sí, no, Han no. aparegut aquí com uns mercenaris. Uns mercenarios. Hi ha 800 persones a les Corruptes literal. 800, sí. I com és els corruptes aquesta vegada aneu de gamba? Com és? Anem de gamba. Molta gent es pensarà, no sé si heu vist el meme d'en Montoya. Sí. A la Sí, gamba! sí, correcte. Això. Abre la pielita. Bé, no anem per això. Ho teníem pensat d'abans i clar, ens ha fet una mica de ràbia, no? Perquè És una putada. és una putada, perquè ara segurament hi haurà més gent de gamba i diran, mira, aquests Sí. també com Clar. tothom de Montoya. Però jo crec que Vaya és molt cabrons. graciós anar de gamba i trobar-te un altre gamba. Que no serà igual També, també. No, Sí. ja. Podria ser això. Exèrcit de gambes. Correcte. És cara? Què us ha costat? 20 euros a Amazon. Hòstia, molt bé. És que jo això és un tema bastant fort. En plan, Carmel es gasta molta pasta. Sí, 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 Entre sí. l'alcohol, És- les preses, les entrades. Ho és tot, és una merda. Home, nosaltres, aquesta puta varita, 12 pavos. 40 pavos. Sí. Vale, en aquest cas, m'agradaria que també, com has sigut valent i has sigut tu el primer, Sí. serà un d'aquests 3. I digue'm qui serà el valent que vingui aquí a contestar unes preguntes després, que ja se la saben els fills de puta. Clarament, ell ja ho sap. Billy Casper. Sí, Billy. I sense por, bro. Li agrada. Però per què li dius així? Si és Billy tu, Marc. Casper. Però Casper de Fantàstic. Billy Casper. Perquè sembla en Casper. No, jo no vaig... Pues saps que no ho sé, per què? Billy Casper. Uau. Pots T'ha dit que mola explicar molt. dieu Billy Casper? Billy Master, Billy Master... Ah, vale, vale. Ell ho sap, ell ho sap. No ho sé. Tu tens algun nom curiós? Home, Un apodo, un nickname, un nickname. Flautet. Flautet. Guimotet, flautet. Tenim tots un mote, eh? Ei, Ah, sí? És el nickname de la Play o no? flota. No, el nickname és un altre. el que té molt bo és que té uns passos prohibidos, bro. No. Vages molt bé. Els vols treure... Ara o més tard? Més tard, més tard. Més tard, Vale, més tard. Hype, Vale, hype. Hype. Deixem Vale. hype. Qui de vosaltres creus que és el que lliga més? Senyala mal. Molt fàcil, Anton. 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 Nickname Lick. Però per què? Lick. En Lick. Tots tenim un, en Lick. En Lick. I per què creus tu, des del teu punt de vista, per què creus que ho és ell? No sé, mira, la barbeta, l'altura. L'altura. L'altura ajuda molt, La l'altura. barbeta ara, la Ja barbeta veurà. amb 17 anyets, Està ojo. tranquil·lot, collons. Té tècniques, té coses. Sap merda, és un jugador tècnic, Sí. no? És savi, Jugador és savi. caro. Jugador caro, bro. I Sap qui coses. creus que és el més guapo de vosaltres? Ell també. Ah, tu. Sí, clar que sí. Clar que sí, valentia, joder. Clar que sí. Vale, i ja per acabar una mica, ja com a squad també m'agradaria saber com us organitzeu vosaltres el tema cubata. Quin cubata soleu portar vosaltres? Cubata. Que us prepareu, Hi eh? ha diferents opcions entre el grup. Jo, personalment, 43 sempre, El fallo. 43 de tope, i llavors ho mesclem o Coca-Cola o Red Bull. Uah, és que Depèn del dia. anant per- Avui, Red Bull. Però tu, home, Però vosaltres, animals, beveu d'això, també? una cosa. Però feu 43 Red Bull i no us moriu. Ningú s'ha mort mai. Vai, de moment estem vius. Avui, demà poder no. Però pensa que són els inicis. Nosaltres quan començàvem també diem coses No poden superdures. els inicis, aquests porten més Bueno, festa vale, que- no. 43 és dolç, entra fàcil. Jo amb cardo Roni no entra. Tu, però el Uau. Red Bull no et fa que el cor et vagi al fall. Clar, que... No, a tope. Clar, fins que pari, fins que pari. Vale, una forta aplaudiment. Bravo, bravo! Ei! Han pagat. Tu que menys no, aquí entre gambes. I se I l'està, deixa cabró. anar la gamba. Bones, Se la bones. És escamarlar, no? És que sí. No vols parlar. Vale, nom, edat, estat civil i si tens alguna cuinat. Jo em dic Pol Parés, tinc 17 anys i estic solter. Clar que sí. Molt bé. I lo malo? Solters, tu? Si trobem alguna que carnaval, que ja hem cuinat una mica, fer la feina. Let him cook. Tu, Pol, tens nickname? Tens Sí, un apodo? diuen paté. Paté. De Parés, Pol Paté. Paté. Oh, per Pat què de posa paté. aquest nom? Què és el fill de Qui és el fill de puta? Perquè no té un nom. Entre tots, entre Desgraciat. Sí, sí. En paté. Paté, bro. Home, però és divertit, és divertit. És molt divertit. Vale, Pol, a part de tot això que estem dient ara, tu quin creus que és la millor disfressa que podria portar un tio, en aquest cas? Per fer-te el sexy. Per fer-te el sexy. Lo típic de SWAT, que Mític. estigui una Uah, mica és que de és- Clàssics. És disfressa llegendària. Tu hi has anat, no, Jan, potser? No, de SWAT no. Jo vaig anar de presoner. Ah, tu... Personer també, sí. Clar, Tatus. Aquells tatuatges... És que són molt top, els tatuatges aquí. És un tot. puto xungo, bro. És un tatuat de puta Sí. I a les ties els hi encanta això, bro. Sí.
Tu vas anar al presoner? Sí, jo vaig Vas triomfar? Vas coronar? No. No, Xupar-la. Sou com la gamba aquesta que et cau per aquí. Per mi és facto, Lligues més fent el ridícul. Clar que sí, bro. No passa nada. Bueno, però tampoc els hi diguis això. No, però és per anar a fer el ridícul. Sí, per ser divertits, clar. Pots anar millor. A veure, ensenya'm la teva gamba, clar, bro. Ja està. Bueno, Show. violència, això, bro. No, vale. Això és savage, bro. Vale. Bueno, ja hem tingut aquí una mulladeta. Vale, i el de la tia, que tu dius, hòstia, a mi quan les ties van així, a mi em funciona molt. O sigui, em tenen molt Que guanyat. t'atraiqui. Conill, saps? Típic. Les conejitas. Conill típic, eh? Conejita Playboy. És que és molt agressiu, el És conill. el típic de tia que posa calent, saps? Lo típic. Tu t'has fet alguna conilleta, Pol? La típica 4 letres, Jo no, no? jo no. No, tu I, no? a veure, jo sí que t'he fet una pregunta. Pol, i... Hòstia, Pau! Va, és el meu mòbil. Aquest mòbil està al fang. Sí, vale. I tu, Pol, en plan, alguna vegada t'has liat amb una tia de carnaval i anar disfressada d'alguna cosa? O sigui, és a dir, t'has liat per carnaval? El carnaval era més jo veure a fondo, passar-m'ho bé. Clar que que així sí. que més el- És que ha de ser S'ha d'anar això, l'objectiu s'ha de la nit. És que Clar, clar. s'ha de ser un I objectiu. passar-t'ho bé. Disfrutar, vull dir, Clar que cada sí. any hi ha un a l'any. Carnaval, Clar que amics, sí, el cor correcte. i poc més. Però. I algun d'aquests desgraciats s'ha liat al carnaval? Buah, és que... Mira, el que aixeca la mà. Ei! Que l'any passat De què anava disfressada la noia? No se'n recorda. De Pavo real. Per la disfressa segur que no va ser, no? M'encanta. Molt bé. Uau. Un fort aplaudiment per en Pol, bro. Molt bé, bravo. Molt bé. Què fas? Dale. Que passi el següent. Literalment aquest Com que els ve tunegen, és la gamba. És la gamba. La Big Gamba. És el gambote. El hombre gamba. La gamba. I gegant, bro. No. És un Impressiona, impressiona. Bon dia, bon dia. Vale, nom, edat, estat civil i si avui tens cuinat alguna Em dic Tom Ferrer, em diuen Lic, sóc el Lic. Lic. Lic, què vol dir? Lic, L-I-C. L-I-C-K. Uf. No, H. Lich. Per què? Uau. La bola que flipes, eh? Sí. Té aura. Té aura. Aura de villano. Mister Aura. Em dic Tom Ferrer Bertrulic. Bertrulic. I Lic. Del Bertrulic. Aquest ha anat amb mala intenció com en Casper, bro. Clar, en Casper és dur, saps? Sí. No, perquè... Amb tu han anat a lo fàcil. Es diu Billy, li diem Billy, i crec que el Fortnite o el nickname de la Play es diu Billy Master. Billy Master. I un dia va dir Billy Master, Billy Casper. I Casper, s'ha quedat Casper. S'ha quedat. I tinc 17 anys i no tinc res cuinat. Bueno, tinc la meva parella. Clar Clar que sí. Parella. Casat. Fa molt que tens parella? A lo fàcil. No, bueno, des de novembre. 3 mesos. Molt bé. Nadal juntets. És la primera? No. N'hi ha hagut abans. Ja busques el titular, tu ja, bro. Ha sigut la segona. Que jo consideri la segona. Que tu consideris. Que consideri, perquè... Una per any, No. Però des de quin any? Des de quin any? Però passen coses i... Vale. Millor no cal recordar. Vale, va. Perfecte. Una pregunta. A veure, els que veniu aquí, en plan, he escoltat tot el rato que teniu 17 anys. Vull dir, qui us compra l'alcohol? Però jo crec que el Lic, home, el Lic entra al paqui. El Lic fa allà i em dic. Sí. Acaba, com si fos... S'ha de posar veu. No, ja ho tens de normal, cabrón. És que tu, de fet, et deuen demanar el DNI per ser massa gran. No me'l demanen, perquè entres i va... Un licor 43, si ens veu greu. El 43. On aneu? El Paqui. El Paqui. La confiable, la confiable. I és col·lega el Paqui, ja o no? És col·lega. Uau. El Paquiali, saben el nom? No diu el nom No. perquè... Que li tanquen. Ja està. Un dia vaig anar a un súper, No, que li tanquen el xiriquit. Pobre desgraciat. vaig anar a un súper, vaig anar a pillar alcohol, unes birres, i m'han demanat el DNI, Hòstia. i clar, no... I vaig dir, vaig a casa, el vaig a buscar i ara te'l porto. I no vaig trobar. Una que és molt bona és... Va, Me l'he deixat al pillar, cotxe. Jo... Ah, clar, és que clar, però has de tenir les claus, bro. Clar, però bueno, El cotxe. tires d'aquesta. Bueno, però te'n vas com una rata, eh?
Sí, aquest és l'objectiu, no? Quan Clar. vas al cotxe, que no tens ni cotxe, perquè ets menor, ara que peti. Te'n vas a casa. Què passa? Tens això de casa. Vas a peu. Te'n vas a dormir, bro. Però en el teu cas han dit que tu ets el que més lliga. Estàs d'acord en aquesta afirmació? Molt d'acord. Perquè no pel meu llisto, sinó pel seu. Sí, fan pena. Fan pena. Perquè no en saben. No. Mira que no, saben. mira, són guapos. No tenen Se'l tècnica, veuen amb no. l'àvia. No tenen tècnica. Quina tècnica els hi... Però tenen potencial, això sí. No? Tenen potencial? Tu creus que tenen potencial? Són uns pecho frios. Són pecho frit? Aquí- No. Venen dient que tenen algú cuinat, llavors cara a cara. No! Es caguen a sobre. Sí. Es caga. Ni es miren, ni es parlen. No. Hòstia, cagada. Cara a cara, hola, com et dius? Ah, vale. La cagada va en la taza, eh? Vale. Bé, a mi m'agradaria, ja que han dit que és l'expert i ha dit que els seus amics són uns pecho frios, m'agradaria que ens donessis un consell allà a los Clar. viejos. Quina és la diferència Clar. entre tu i ells? No, la confiança. Tenir una pava localitzada i dius, aquesta és per mi. Aquesta és per mi. Només. Bueno, a veure... Tampoc pot ser tan tòxic, eh? No pot ser tòxic. No és possessiu, bro. No és No siguem tòxics, Arnau, tranquil, tio. Compartir és viure. Segle XXI, Raquel. Oh, sí, però ja m'entens que aquella nit és el teu únic objectiu. Sí. I què? I què fas després? Alguna tècnica ens recomanis? Per obrir-la. El típic, que hi ha molta penya per allà al mig, i tu vas a la direcció de la pava, i dius, perdona, puc passar, tal, i et mira, i dius, sí, passa, i llavors comences a parlar amb ella. És màgic, eh? Trencar el gel. O sigui, això m'està molt bé, però jo provo això i després què dic? Perquè dic, sí, passa. I em quedo allà i què dic? Després li dius... No, el típic... Hola, ens liem? No, I et llences, bro. Comences el so. has de dir, de què vas? O sigui, no. Què està passant? Què vas dir? Però aquest tio com lliga? No ho entenc. De disfressa. Bro. Clar, o te'n rius una mica de l'express i vas superfea, no sé què, o... No, bueno... Però què estan dient aquests tios? Bueno, les ties els hi ha que les Llavors, al moment ja ho saps, si tens possibilitats, es nota. Si la papa passa de tu, següent. Quin gran consell, un aplaudiment, vamos! Bravo. Vamos! Aquí s'han dit unes quantes coses. Apareix com si fos el vengador, eh? És el savi de tot. Vam posar justícia. Comença el show, deixeu-lo parlar. No, a veure, lo d'en Guim, de que no en portem cap preparada, ho sap tothom. Com? Sap tothom? Te'n vas amb la meva iaia, que se'n va comprar el pa a les 9 del matí, i li dius, tu, aquest meu amic així, que la gamba, aquella... Sí, amb aquella nena, no? La que es fa tot Torelló... No! No, és que m'he enfadat. I després, bé, el Lic, No, en Lic, no, en Lic. En Lic té mala pinta. que parla sobre el nostre nivell de lligar. No. Bueno, és que clar, si et lligues a gent que va disfressada tot l'any... No, a veure, la seva nòvia no. La seva nòvia no. La seva no. No. Nòvia no. Ah, respecte. La nòvia ve, la nòvia ve. En el seu passat. Estava flipant, eh? No, en el seu passat n'hi ha algunes que segueixen disfressades. Allà diu que no. Una cosa, no li té res a dir. A veure, Sí, va. Espera, vine cap aquí. apareix aquí. Entrarà a càmera? Vale. Dale, va. Hòstia, que puta. Digues. Superatex. Bueno, l'ha tirat personal, L'ha tirat personal. No, ha anat a fer mal. Ja està, corta. Pel que he vist els companys, ha sigut molt personal aquesta. Ha anat a fer mal, eh? Calma un segon. Primer de tot, nom, edat i escrivir. Uau. Jo em dic Marc, però sóc en Billy Master, en Casper, és igual. Tinc 17 anys i... Solter? Bueno, segons el meu amic aquí, que va una mica perdut. Bueno, solter. Solter? I tens alguna preparat per avui? Algo cuinat? Bueno, t'agafen aquests i te'n busquen una i et diuen... És que Però jo vull aquest amics concepte, així. I jo et també. diuen, avui t'has de fer aquesta. Bueno, és que no sé, no, és que ja li dic que sí. No hi ha opció, no hi ha opció. No, aquí has d'actuar... Però una cosa, ells parlen amb la noia? Exacte, com ho fan? O ells diuen, no, tu prova amb aquesta i a veure si... Com te la gestionen? Perquè, a veure, les noies ja n'hi ha que van sortidetes. I
m'agrada aquest vídeo. Bueno, a veure, no hi ha cap mentida. No. Noies i nois, noies Nois i nois, clar, Noies i clar. nois, noies i nois. Mira en paus. Global. Nois i nois. Sortidíssim jo. Global. I, clar, et venen, hòstia, busca'm un amic, no sé què, i et diu, vale, doncs tens aquest, i ja està. I aquí està en Billy. I aquí està en Billy, que no falla. Tu, Billy, sempre estàs com... Que no falla, Un amic bro. amb Billy Casper. Ets el disponible, és no? més en Guim. És més Si tinc un col·lega, pum, va. És el típic col·lega que mai et fallarà. Ole, Mai et fallarà, mai et fallarà. Més amics com ell. és un heroi, és un heroi. Vale, a veure, jo, Marc, a part de totes les barbaritats i tots els tactos que us heu tirat aquí, com grans amics que sou ja, jo et diré una cosa i tu m'has d'assenyalar qui és el que més probable, vale? A vista, el que et digui el cor també, vale? Billy, en aquest cas. Correcte, comencem per alguna més tranquil. La millor disfressa d'aquí ara mateix. És que el sombrero... El barret de l'Arnau mi treu Barraqueta. És la meva debilitat. Ara ja no. Hòstia, Ara no. Ara no. Ara no. Ara sí. Ara sí. Ara de cop ets com en Zac Efron, eh? Vale, ja està, va. Vale. Tu, Arnau, t'han dit alguna mai per aquesta No, disfressa? no, jo el que passa és que... Però en plan ho ligue. està veient des d'aquí, deu ser tan aprensiu veure els meus Però pèls. i el pecho, bro, se't veu tot el pechamen aquí. Bro, Bro, si tens pèl, bro, la meva mare et pot depilar. Pot depilar la meva mare i pels haters. No, mireu, mireu. Ah, bueno, un aquí cal veure, tio. Quien pudiera, eh? Quien pudiera. Ja, bueno, Massa, això bro. és veritat. Molt Vale, feo, tio. el que es fa més pajes. Clàssica pregunta que sempre faig ja i no la veuré ja. Que es toqui com un tractor. I per què? tractor. I per què? I per què? Vol- Entre en Carles i... Em tenen cara Claríssim. pajero, bro. Sí, però és la cara. Jo veig la gent i dic, aquest a la nit s'ho passa bé. S'ho passa bé. En Barraqueta té una cara pajero, bro, que no se l'aguanta. Uau. Ah, no, tu no, bro. I en Carles també. Que el si ho es toca amb aquest pijama, bro. No, bro, Allà, no. Per allà al mig teus la tita. Va, S'ha de dir que és molt còmode, però no. I una pregunta, Billy, i dels 4 que heu sortit, qui és el més? Pajero. Et pots dir tu mateix. El que es toca com... No, jo... No. No. No, està, és que hi ha nivell, hi ha nivell. És difícil decidir. No. Va, jo crec que si ho englobem en tot el que són guarreries, Hòstia, no. marranades, jo crec que tenint en ton nòvies Va, em porta la palma. va, clar, El Lic, Corona. Lic, se'm Grande, porta la Lic. palma. Molt bé, bravo. Clar que sí. Però senyala, que gran és, vale. De tots els convidats que hem portat barra entrevistats, que ens hem liat amb aquestes persones, qui creus Hòstia, que el que que s'ha liat raro, amb més? A veure, El número era 5, sempre el recordo, perquè crec que és important. Qui creus d'aquí que s'ha liat amb més convidades? Clar, o convidats Públic. que hagin... Bueno, qui creus que ha sigut? Maneta de clar, que heavy, em puc equivocar. Maneta de heavy. Et recordo que el que està allà i que ha fallat el retrasat. El tècnic, el realitzador, Ja l'ha tirat, ja l'ha El tirat. tècnic no s'escapa, No, no, ell també. també està disponible. Jo sóc de Torelló, he vist en Carles La leyenda. en discoteques, en carnavals, i jo I es mou bé. sempre el veig amb una tia. Sí, home, Carles. Sempre. A veure, Ara sempre, fa temps que no el veig. Vale. Fa temps que no. Perquè m'he a veure, relaxat una mica. Sí, Jo- això, però Abans jo, diguin per coses. aquesta informació i l'experiència, em diu que en Carles... És juganer. La 5? És un màquina. La 5 en Carles? 4. 4. Doncs no me'n recordo ara. Però era majoria, claríssimament. Molt bé, molt Era bé. ell sempre. Ha sigut bon ull. Bona vista. Vale, el que creus que, doncs, va bastant per la línia aquesta pregunta. El que creus que lligarà més aquest carna? Que lligarà més. Correcte. Aquest carnaval. Que dius, aquest, folla. I pensa bé en la teva resposta. Per allà, Sí, bueno. un del públic ha dit que Un ha dit jo. Bueno, No, xupar-lo. Home, de la sala, hòstia. en Guim sempre... Que sí! Gana, És insuperable el que fa aquest carnaval aquest home. Hòstia, no. Però Insuperable. Però vosaltres, per exemple, quan un vostre amic es lia amb una noia allà al mig, què feu? Sou dels de gravar, dels de... Allà, o què? sí, Va gravar i després... graves. Humillar-lo, no? I el següent dia ensenyar-li, dir-li què has fet. Algo és el cabell. El que som de fer-ho, que, bueno, és Vaya que capull. tampoc ens trobem gaire en aquesta situació perquè ens costa, però la de si veiem algun amic liant-se amb la mà a l'esquena, baixar-li la mà... Hòstia. Molt bé, Uau. molt bé. Ajudeu. Bueno, si Quin veiem que companyia. un amic està una mica encantat, doncs s'ha d'ajudar una mica. Molt Ja bona. que jo no lligo, que lligui ell bé. Què has fet l'encantat? L'has agradat? Ara ha ensenyat el pobre Pol, que no s'ho mereix. Pol. Vale, va. I ja per últim, per Va finalitzar... dir que lligarà més de nosaltres. Ai, sí, de nosaltres? Què creus? Pensa-ho bé, L'any d'en Barraqueta. Molt bé, molt bé, l'any d'en Barraquet. No ho sentit. Molt bé, Arnau. Però jo vull... Aquest any confio en tu. Sortirà dilluns, Sí, sí, sí. espero que el dilluns... Barraqueta, 5 ties, s'ha acabat.
Sí. Seguida. Així empates amb en Carles. Amb lo de... Exacte, bro. feliç, Tu, I després els portem a la Heavy i ja m'has... I ja l'has empatat. Sí? Ar Molt bé. Arnau, jo crec que aquest any és l'any del triplet al Barça i també el del Carnaval. El triplete de l'Arnau. I ja per acabar, bro, el que tu dius, a xupar-la aquest de la Heavy, no ho fa bé. I et quedes tu, Marc, perquè tu m'agrada molt. No, és que no, I es queda en Casper. bro. Casper. Casper per la Una Heavy. cosa, no sembla... No es penso que té com una mica el meu cap, bro? Sí. La forma de cabell. Hola! Porten, Bro, ara m'ho estava mirant i dic... Va, pel cabell, bro. porten. Ja. Bueno, ara ens queda molt bé, a veure. Ara. Hòstia. No. A veure, passa el micro, passa el micro. Que és... Fa molt temps que fem això. Es poden posar de costat. Hòstia. Una cosa, Fem-ho, espet, posa... Uau, una uau, uau. cosa. Són iguals. A veure, seieu, però seieu. A veure... Quina càmera hem d'encar? Això tenen els ulls verds. Sí, jo no crec que són bastant. Semblen molt. Uau. Jo crec que l'hauríem de... Què has fet, mama? O sigui que quasi que podem canviar-vos vosaltres. Jo, de fet, ho i no es canviaria, nota, bro. no? Jo ho canviaria. Jo al nivell d'en Barraqueta... No, però aquest nano està molt pinci. Home, amb el nom- Què? Amb el nom et supero. Casper també No. sempre... Ah, És sí, èpic, sí, és sí, èpic, facto, és facto. èpic. Facto. És èpic. Molt bé. Doncs fins aquí la secció, bravo! Però cada dia heu de comentar la puta música aquesta. Que duro, bro. És que no me'n recordo de canviar-la Per fi mai. cada dia és pitjor, bro. Sembla més fosca cada dia. Demano perdó, bro, que la Aquesta gent... conversa és cada dia. Sí, Cada dia són molt la mateixa pesats. conversa, fem... Ell, és molt bé canviar. Però és que és un indirecte perquè la canvis. Sí, òbviament la canviaré. I, a part de la conversa, la secció també és la mateixa pràcticament, perquè avui tornarem a fer debats. Vale. Debats, avui. Aquest cop sí. O sigui, porto 6 coses a debatir que són bastant, bueno, bastant guarretes, però bueno, molarà. Estan marranes, bro. Sí, i després farem dos Que raro. tops, vale? Dos tops que ja us ho diré després. Vale. Va, comença. Vale. Dale, Charlie! Heu tingut alguna fantasia sexual amb alguna vostra amiga? Hòstia. Vull que sigueu sincers. A veure, però què vol dir això? Vull que sigueu sincers. Bro, una teva amiga que tu veus per pel carrer, la saludes i això, i després, Sí. no sé, algun dia has tingut... Sí, una xupar... No, ha de ser... No, amb Sí, clar. Amigues no, una Bueno, polla, és que que no. ja no té amigues, bro. No, bueno, clar, és que en Jan no té amigues. Bro, una cosa és que sigui una super amiga teva. Sí. L'altra cosa és que sigui... Jo sí, i el meu és recurrent, però vull dir... recurrent. Jo, de fet, tu saps quina anem estic a punt de Sí. referir, que no direm el nom. No. Un dia vaig fer una paja salvatge. Hòstia, està. No, va, Un dia vaig fer una paja següent. No, deixa'l Jo la acabar. sé també, és la que em penso. No sé si t'ho he explicat, crec que Ah, sí. pues. I vaig fer una La paja, dius vaig i arrepentir fem el un dia següent. pito. No. Com- I em vaig arrepentir el dia següent. Pot- Ah, no, el dia següent no, al mateix moment. Tu et vas masturbar pensant en aquesta teva amiga Sí, i l'any demà vas dir, soc un villano. sí, clar. Va arribar el moment de depressió. Clar. Sí, òbviament, Sí, però- i Vale. demà la vaig veure a classe, imagina't. De quants anys estem parlant? No sé, Però devia quina- tenir la seva edat, boig. Quina Vale. locura, vale, és Sí, debat. és una locura. Bueno, jo sí, però per somni, saps? Vull dir, no tries què assumies, per tant... Bueno, sí, bro, però si somies és per al... Mentider, ets un Si mentider. somies és per algo, bro. Següent! Poca vergonya, ets un Següent. poca vergonya. Vale, heu fingit alguna vegada un orgasme? No. S'ha de dir que això clar, som tios. Si follés ho faria... No, és Som broma. tios, No. tios és complicat. Jo crec que mai ho faria, bro. Això ho fan més Ja, les però noies, com... no ho sé, eh? Sí, No és de que l'ignorància. flipes. Però és la performance Els del tios, sí, els sexe. tios, bueno, poden mentir, però no sé, no... Jo crec Ja, però com ho menteixes? Jo no, jo mai. No sé, Però és que què fas? En plan, com ho mentiries? fas el crit, bro. Ah, A veure, fes el crit. Ah! Bro, jo pel que he parlat amb amigues, molts cops elles fingeixen. Molt. Molts cops, perquè volen que acabi el show, bro. Però... Constantment. Per o sigui... No, perquè volen que acabis ja. Sí, Sí, totalment. És caduc que és, que hagi de fingir l'altre. Totalment. Caduc. Bueno, Fem ronda com fingiríem? no. No, òbviament. no, és... O si vols, pots tornar-hi. Exacte, fes-lo bé, Si però. vols, pots fer tu. Vale, anem per l'altre. Anem per un altre, va, sisplau. Creieu que la pornografia ha destrossat la manera en què veiem el sexe? Totalment. Sí. Totalment, bro, no. Aquesta és clara. Qui digui que no... Però perquè el sexe, bro, que veus tu el porno, bro. En Pau, de fet, No és lo real, bro. en Pau el disfruta veient, bro. O sigui, el veu per Per plaer. per passar el temps, a vegades. Però, per exemple, Has dit, veure una pel·li. Ho vaig dir, jo, ho vaig dir. jo, he arribat m'amago. jo he arribat a aquest punt, vull que Pau expliquis el vídeo porno més heavy que has vist en teva vida, sisplau. Bueno, perquè us he explicat a vosaltres i és igual d'impactant. Sí, és molt... En plan, era un Però tu què trio. estaves fent? Explica tota la performance. Bueno, jo m'estava mirant. Un vídeo. Estava mirant. Jo Per Ah, mirant amb masturbar. raons. estava mirant el vídeo, bàsicament. I era un trio.
eren dos ties i un tio. Vale? Tu mires molts trios? No, precisament no sé, per això potser també va ser el fet que em va impactar tant. I el tio estava allà donant la mandanga, pim-pam, el tio era un guerrer, performava al màxim nivell. Era algun pro? Lionel Messi. Era algun proazo? No, era un proazo. I me'n recordo que vaig acabar de fer-me la paja i el seguia mirant al vídeo, perquè l'impactant que estava, era impactant. No, però a mi m'has dit que de fet vas deixar de fer-te la paja, no? No, vaig dir, what the fuck? I de cop estaves mirant una pel·li. Sí, no, vaig dir, què està passant, aquest nivell? I el que va fer mi pana és, en plan, estava follant i de cop... Vídeo. En plan... I de cop va començar a follar-se a una pava. Pim, pam, se l'està rebentant. I li va dir a l'altre, vine. I vaig dir, què fa? Se l'ha pillat, se la va muntar a sobre seu, o sigui, les cames li anaven aquí, el cul no tenia aquí, va començar a el cul i va començar a follar així. Salvatge. Jo me'n recordo. I quan va acabar, quan es va cansar ell, la va pillar, la va tirar a prendre, la va girar, va pillar l'altre. No, espectacular. Avui ens fonarem. Com has dit, Carles, la pornografia no No, representa la exacte. realitat, No, perquè Correcte. dubto que algú a la realitat faci aquestes capacitats. Tot i que ara, avui dia, jo ho sé perquè tenim un professor nostre que ho va gravar, Sí. que hi ha pornografia romàntica. Rotllo, que és com que ho fan més real, tal, saps? Bueno, va. Següent tema. Vale, ara que has dit això dels trios, m'ha anat bé per entrar a la següent, i és que si tu tens nòvia, però vosaltres penseu que teniu nòvia, bueno, jo tampoc en tinc. Penseu que teniu nòvia i la vostra nòvia us proposa de fer un trio. Què li diríeu? Amb un tio o amb una tia? Amb un tio el descarto. No, és que jo no em Amb puc una tia, concentrar. una tia. Jo és que depèn del mood, bro. A mi, per experimentar que sí... Però només un Quina cop, mala no es pot repetir. Sí. Però no es pot repetir, bro. És un cop. Home, jo si ho diu la nòvia, bro, òbviament. Cabrón. Jo, total, Estàs boig, o sigui, crec que depèn absolutament del nivell de la pava que ens estem enfrontant. Totalment. Si la pava és un monstre, jo et recomano que no. Què vols dir? Perquè- De quina pava parles? De la nòvia o de l'altra? No, de l'altre. Pon monstre que no Perquè- refresqui que és lletja, eh? Exacte. No, A veure, cada va una, superbé. cada una de les noies són especials tal com No, són i s'han de sí. respectar i tots els cossos són... Què Comença. estàs dient? Per on estàs entrant? Bueno. Ara, bro. Per què et fiques tu sol al merder? Bro, on t'has ficat tu, cabró? No, jo estava parlant de sexe, tu estàs parlant de cossos, És bro. un monstre, una pava, bro. Que no, però hi ha monstre de... De nivell de Monstre poder, llit. bro. Jo sempre que diré... no sàpiga. Però jo crec que, o sigui, va en funció de com estàs amb la nòvia, no si l'altre és un monstre, no. Bueno, Jo crec que és al revés. clar, però si tu Imagina- no t'atrau gaire... Quina? La nòvia? Oh, la nòvia, clar que t'atrau. Però dic, si tu posa un trio amb una que no, veus que no... Vale, però una cosa, imagina que cada cop diu, fem el trio, no sé què, i apareix l'Andrew Wallace. No, moro. No, Em moro. a part que et mors tu, a part que ho faria millor a la nòvia que tu, m'entens? O sigui, that's the level. Però segueixo dient que depèn de la nòvia. Jo sempre diré que per decepcionar dues persones a la vegada... Un puto perro. Per decepcionar dues persones a la vegada hi ha els meus pares. Molt bé, Així clar que sí. bro, Molt Clar bé. que sí. Bravo. Vale, penúltima. Creieu que s'ha de respectar un gatillazo? Sí, això les ties. S'ha de respectar, totalment, bro, totalment. Tu, Totalment. potser ho pots parlar tu més. Sí, tu, Jan, tu tens experiència. Jan, gatilles, Has de donat tant molts en tant. consells. Vale, jo crec que tots els d'aquesta sala els hi ha passat, per tant. No. Crec que tots podem parlar. No. Què dius, Carles? Eres fantasma. Oh, jo crec que no. No. Què dius? És un mentider, és un mentider. Però és gaire normal, no és pas normal, però què et passi? És depèn dels nervis, del Potser moment. no passa cada vegada, però pot Tu, passar. el pot que passar. un gatillazo... Una cosa, vols culpar-li? Sí, ell diu que sí. Diuen per allà que sí. És veritat o no? L'únic que és en Casper. És crac. Però és que s'ha quedat... Ah, espera, mira. A veure, una cosa. Manu, No, ai. Vine a parlar d'aquest tema. S'ha d'especificar. Gatillazo, no. Però clar, els primers cops, els nervis, inexperiència, Gatillazo. costa. Costo. Acaba amb gatillazo. No acaba. No, ho acabes perquè salvant. acaba en final feliç, perquè ho acabes solventant i tu treus com pots de sobre. És com un examen no has estudiat tipus test. Bueno, Primer bé, et tu cagues, treus. primer et cagues, Sí. però acabes. Molt bé. Sí. Tu acabes, però després, si tens gatillazo, amb què ho solapes? Però amb què ho tapes? Guerrer, no? Baixos. Molt bé. Perquè les coses són a baixa. Baixes. Després, Vale. sí, no sé, molts TikToks, Molt bé. baixes, i ja està. Sí, ja està. I fins aquí la meva aparició. Molt bé, bé, bravo, canvi. bravo, Molt bé. bravo. Merci. Vale, vull que demanis Gràcies. disculpes del que has dit del gatillat. No diré disculpes i de fet passarem a l'última. Demani Vale. disculpes. No, vull que demanis disculpes. Perquè Carles, no la t'has conversa que hem d'avergonyir, tingut abans nosaltres, Bro, no. aquell també ha dit una barbaritat. Jo no he dit res, bro. Que no, mira, quan tanquem cambres discutim. Vale, Bueno, última Vale? dels debats. Esteu a favor d'una relació oberta? Jo no podria. No rotundo. Jo que la gent encara el que vulgui, però jo no jo podria. personalment no, però puc bancar que algú altre ho vulgui. Jo No ho miraria exacte. malament perquè... algú- Jo ho trobo una tonteria, bro. És en plan, si tu vols una relació, per què collons la vols obrir? És que la típica afirmació d'això és
si tens una relació oberta és que no estimes aquella persona. No és No, així. clar, però. és que és no és així. això. Però és que no és així. Clar, tu imagina't que la vols, Per mi no és no sé, així. vols que sigui Pots la mare dels teus estimar-lo. fills i et lies amb altres. Però, germà, són maneres de veure la vida. No, dic no, això, així dic no. Això són maneres de veure la vida, bro. Però això fan moltes parelles, això. Sí. No ho sembla. En plan de que, vulguis o no, crec que porten... no crec que hi hagi amor, llavors. No, sí, en plan, jo crec que s'estimen, però en plan, imagina que portes, jo que sé, 20 anys amb aquella persona. Després seria més Tu sexual. vols provar alguna cosa així? Vale. M'entens, no? Ja anem està. anem a l'últim ràpid, vale? Faré top disfresses de tios, Vale. les ordenem i després top de ties. Vale, fas tu. L'important és de ties, vale? Bueno, dic les de tios. SWAT, Capitán Cervesa, que és molt típic. Capitán Soldà. Cervesa és mítica. Mono d'animal, que bueno, això... Bueno, això des d'otaku. Jugador de rugby i bomber. Vale. Ordre de sexy. De sexy? Sí. A veure, el Capitán Cervesa per mi no és sexy. Bro, Bo. és molt top, Sexy? Bueno, és top. Va, És és que divertit, però sexy. no són top disfresses, per mi són top més comunes, bro. Bueno, sí, també. Ja, no són... Més sexy, poder. Sexys els tios, perdó, m'he confós. Molt bé. Bueno, és que Bomber, més sexy. bomber poder sí, bro. Clar, Bé, que després SWAT, potser. SWAT... Ja és tan És típic que que ja jo les englobo igual, germà. I el mono, l'últim. Exacte, mono 100%. Mono Sí, sí. fora. Sí, complicat el top de sexe. Bomber. Ja anem per les ties. Vale? Infermera, Uf. policia, Ei. pirata, Ei. cowboy Hòstia. i de Spiderman. El diable. No. Pirata per què l'has posat, Carles? Pirata l'has posat. La tinc claríssima. No, pirata perquè mola, bro, els accessoris i La tot, tinc- és superbé. No és Cowboy. perquè vas de pirata tu aquest carnaval, no? No, Ah, no? Ah, No, cowboy, pirata, Spiderman, que més hi havia infermera i... policia. Aquest ordre. No, cowboy, A mi, cowboy, Policia, hi ha algú cowboy. cowboy, policia... Cowboy, sí. Hi ha algun Cowboy, cowboy policia, a mi infermera. que... De veritat, el cowboy... A mi Spiderman Hi em ha mola algú molt. que- Cowboy, policia, infermera... Ui, Hòstia, que llegat, un xaval. Ja hi torna. Bueno, bro, això. A veure, Cowboy, Infermera. policia, Vale, pirata, No, bé. Spiderman, Sí. infermera i ja està. ja està. Banquejant? Fes tu primer. Ah, bueno. No, jo volia, banco. jo volia tancar així perquè... És que veiem cares de que no banca. No, és que jo l'únic que m'agradaria dir, al igual que el SWAT dels tios, infermera de les ties, és com tan típic que per Sí, mi ja... baixa, Per tant, quin és per tu el millor? Cowboy. Després... Ui, sí que No ho t'està sé, no ho costant, això. Vaja, ràpid, va. Va, Va, bro. per dir alguna cosa, per dir cowboy, m'és igual, sí. Sí, no, cowboy. Va, xupar-lo. Molt bé. Ja està, Soy no, un Charlie. cowboy Vale, Charlie. del infierno buscando... Vale, gent, avui, bueno, heavy contra el públic, un altre cop, però Sí. on està el públic? On està? Així que, sisplau, presenciarem unes entrades més èpiques. No, l'entrada més èpica del puto públic. Del públic, sí que entrin els corruptes! No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, Un aplaudiment, No, Històric, bro. una cosa... Com? I si enrice la teva Petita, piquem de mans. I si enrice la teva petita, piquem de mans. I si enrice la teva petita, i si enrice la teva petita, i si enrice la teva petita, piquem de mans. Ja està. Molt... No, uns absolutament màquines. Marc, se'm sent bé perquè se m'ha desconnectat el micro. Se'm sent bé? Vale, bueno. No, espectacular. Vull dir, per què collons toques la trompeta? No sé, un dia vaig dir, uah, m'agrada la trompeta. Vaig tocar la trompeta. I ara tan tranquil. Ja està. I a xupar-lo. Sí, perquè com que toco 4 instruments, tinc més facilitat per aprendre. Absolut màquina. Bueno, han dit que per aquí hi ha una collab, no? Que voleu fer una cançó o alguna cosa així. Bueno. S'ha de veure. Però quina seria la collab? Qui cantaria? A veure, qui tocaria? en Guim balla. En Guim Balla. Perquè, espera una cosa. Fem que en Guim balli, no? Vale, va. Amb la trompeta. A veure... Què vols, Guim? No. Serà aquesta. Marc, si es fica sobre la taula, es veu? no. Espera, és que ja està, estàs al teu prime, Guim. Però clar, no se'n veurà perquè aquí n'hi ha espai, No, et fiques aquí sobre. No. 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 Vale, Guim, quan vulguis, és el teu moment. Això és històric. A veure, ojo. Què està passant? Endavant.
Bueno, Bro, música de fons, eh? Vaya que Està falta. poc extrem. uah, m'està trencant aquest vídeo, tio. M'està fallant avui. Uah, és boníssim això, bro. Uau. Per Com què, pots ballar tan bé, què bro? balles com el Fortnite? Tu, és que jo no sé ballar, o sigui, no sé, però vaig veure algú a TikTok, no sé què, ho vaig fer un dia em van dir, tu, fa riure. Són els únics passos que té, no? Els únics. És això, o sigui... Los prohibidos, Oh, per los què ho tens? prohibidos. Aquí es Com vas a queda. una discoteca? No balles així, balles a la ràdio. No tens... No ballo, o sigui, no sé ni què faig. Aquest els últims cops entra a la discoteca i es marca un surfing amb un feeling així El desperten i ja... Billy Cat. Bueno, per cert, hi ha 2 corruptes nous. En falta un, no entenc. Com us dieu? Jo em dic Jan, Esteu solters, casats? solteríssims. Bravo! Ojo, vol dir alguna No ens mengem ni un rosco. Ole, bravo! ni el nom, això és Humildad. el més important. Bueno, Narcís i em diuen Sisa. Oh, Sisa. com si... Això. Jo crec que tinc més apodos que anys, quasi bé, però bueno. Que tires feta segur. Meló, caca bruta, caca vella, de tot. Cap de puta. Però per què un es Vaya diu... cabrons, bro. Per què Dic un... casa vella, i clar, aquest nom pues, ha sortit... Un es diu Lic i l'altre caca bruta, bro. Superagressiu. Caca vella. El principal és meló. Maló, vale. Meló és Bueno, top. doncs, a veure. Combat, no, Arnau? Exacte, no. És aquesta Una cosa èpica, jo crec que una de les millors seccions que hem fet mai fins al moment. Sí. Com porteu la cultura? Cultura general. Molt malament. Bueno, han vingut a salvar-nos. Han vingut a salvar-nos. Ho recordo, quan parlin els apropeu al micro, que si no ho sentirem. Què Arnau, és? qui creus que guanyarà? Jo, sincerament. 3 contra no sé quants, també et diré. Que som uns guerreros o no? Sí, vale, va. Escolteu, Jo se'l puc, bro. No, tu no pots dir res, bro, Vale, espera't. pues després farem preguntes de cultura general, que sereu vosaltres, els corruptes versus la heavy, vale? Jo faré una pregunta. Vosaltres heu d'aixecar la mà. El primer que aixequi la mà respon, a xupar-la. Vale? Creu que els guanyareu o no? Sí, 100%. Massa fàcil. Vale, vale, cracs. Massa Vale. fàcil. Vale. Single Pots la ficar jo. música? Vigileu. A veure... Si hi ha música... Peladíssim. Vale, primera pregunta. Quin any va caure l'imperi romà d'Occident? Sí, la Carme? 478. 476. Abans de Cris. No, després. Després. No. Abans de Crist. No, una cosa. No, 70. Hi ha un 7 segur. No, en 76. 78. 476, és una barbaritat. Bro, però que els arxiu... Ho han dit els nous o...? No, aquest sap molt. Bro, però que ho has xivat, això, o què, bro? Casper anava a dir 478, però l'han xapat. Molt bé. Sí, va, entre els dos, una barreja. Ens hem de concentrar, que ens violen aquests. Sobretot, vosaltres heu de fer un rotllo, una decisió. No pot ser a tres instàncies, saps? Quin és el segon país més petit del món? Segon país! No és el país del Vaticà, eh? No és el Vaticà. Anava a dir Xipre. Vale, teniu? Yeah. Nosaltres creiem que és Mónaco. És Mónaco. Què és la cara? Malament, avui. Vale. No, és que sort que han entrat ells dos. L'ha tret. Sort que han entrat ells Han vingut aquests dos, Déu meu. A mi em, Som un equip. a mi em sonava Andorra, però... Vale. Entre en Xixa i en Meló, bro. Tu, la Xixa de Meló s'està fumant. Vale. Quin és l'únic planeta del sistema solar que gira en sentit horari? L'únic planeta del sistema solar que gira... A mi m'agrada molt els planetes. Vale. Però ho saps. Sí. Tira la Charlie, Mercuri. a xupar-la, no? És un del mig. Júpiter no. Sí, Júpiter. És tan aprensiva la meva cama. Tu, és com si... Bueno, va. Farem cas al... No, Júpiter. No! Vale. Va, no has dit aquest? Saturno! Tampoc! Urà. Tampoc! Jo. No, tu. Venus! No, tu. Com? Venus!
Venus! Venus! Venus! Vamos! Vamos! Clar, el Tomados. sistema Acabat. solar a part de la Terra, Jo sí. òbviament. Aquí comença, bro. Ah, i a L'he la primera. confós pel Mercuri, bro. Anem... Quant? 3-1? 2-1. Segueixo. Tu no miris, Guim, que ets molt puta, tu. Quin és el desert més gran del món? Va amb trampa. He set jo, Amb trampa, He set jo, bro. Què? Quin? El Sàhara, bro. No. El de Rússia. No. Com ho dic? Va amb trampa. Sí, Vale, Marc compta com la Marc, Heavy. moment de la Heavy. El necessitem. Puc parlar per aquí? Ah, pots parlar per aquí? Sí, xatat. El desert més gran és l'Antàrtida. És l'Antàrtida. Ho ha dit. És l'Antàrtida. Uau. Molt bé, Bro, editor. Jo no he espectacular, arribat a bro. aquesta conclusió. Hem de donar una mica de... Vale. Mister Molt bé, Tarmarge. Marc. Molt bé. Donar un peixet, no? Donar un peixet. Una mica de marxa, si no... Guim, no el robis, tio. Va tocant aquí, bro. Aquí em veus cervesa. Vols provar-ho, allò? Aquí em veus cervesa, si veus res Vols aquí... provar-ho? i- Vols provar-ho? Sí, vols provar-ho, de veritat. Bro, no ho provis, no ho provis. Al final. Al final ho traiem, va. Vale, va. Si no, també, dale. Vale. O xupar-la. Vale, va. Sí, Vale. jugar aquí. Bro, que hem de sortir. Jo ratafia, xupar-la. Va, firmeu. Després també. Va, dale, va, sí, va. Vale, escolta'm. Quan és 12 per 12? Jo, Carmona. Ràpid. 144. No. Merda, puta mare. Sí, 144. Vamos, dale. Les mates? Ha de ser unes putes cames. Carla. Molt bé. No us fanteu. Vale. 3-2 guanya la Heavy. 3-2 guanya la Heavy. Anem guanyant nosaltres. Hem fet comeback, bro. Comeback. Quin famós artista es va tallar la seva pròpia orella? Vamos! Van Gogh! He set jo, bro, deixa'm-lo dir mi. Van Gogh. Van Gogh. Bro, però fes-ho Ah, èpic. per això aquell grup es diu l'oreja de Van Gogh. Pau també se'n menja. Pau, L'oreja de Van Gogh es diu així per això. Jo també. Vale, va, a veure. Vale. 4-2, mare de Déu, és el cop que no millor, sí. Gràcies. Vale. Quina és la cèl·lula més gran del cos humà? Charlie. Una cèl·lula. Cèl·lula, jo vaig fer biologia. Ens la dius o la dius direct? Som econòmics tots. I va acabar estudiant audiovisual, tranquils. Cèl·lula. Sí, cèl·lula procariota. No, a veure... No comença amb cèl·lules, és un nom, és com un òrgan. Ah, vale. No, espera. No, jo. La pell. No. Reticle endoplasmàtic. Xupa'm l'escrot, bro. És la pell. La pell. A veure, la pell no. No, Això perquè és no una part de dins la cèl·lula. És un òrgan. El que he dit jo és una part. Arnau, mitocondri. No. El cervell. No. No, però és... Bueno, jo Però què sí, sé. clar, mira, no. gran, Això el meu- és part de dins la cèl·lula. Però bro. jo us diré quina és, perquè no la El adivinareu. mitocondri. No, li puc tirar lletra. O cèl·lula, Comença amb l'O. Ovari. No. Jo és que serà veritat. És veritat. És l'òvul, bro. Vamos! És l'òvul, bro. Xupar-la. És l'òvul. A veure, també Bueno, t'he de però és que això no ho tenim també t'he de nosaltres. dir que si ens fiqueu una cosa, que d'això anem bastant perduts, anem bastant peixos. Nosaltres d'això d'aparell... Poc expert en dones. Ens van en contra. 5-2. 5-2. No. Ara, Bro, nosaltres hem dit les parts Vale, va. de la cèl·lula, tio. El clàssic va quedar sort, però va ser Que compunt. fàcil. Ja tinc. Beethoven. Com? Beethoven. Beethoven. Mare de Déu, quina pallissa històrica. espero que no s'hagi sentit el micro perquè ha dit una barbaritat. Anton està tocant la trompeta, bro, literal. Normal que la Carme ens res. Jo me la sabia. Passa que tenien ells el torn. Tenien ells el torn. S'ha de respectar els torns. Sí, molt bé. Vale. Heu d'anar més ràpids. Quina és l'única xifra que no es pot escriure en números romans? 0. El 0. Bé. Anava a dir, però com que ha anat tan ràpid... No ho sé, quan anem ara? 5... 6-3. 6-3? Queden... És fins a 15, bros. Estem. Bueno, bro, Tenen por la remuntada. faig ràpid. Por la remuntada. Vale.
Què faig, Òscar? Contim No, per no, dos, no. ara? Fes rap, Em fes. faig 4 i que quedin per dos. Fes perquè Ara ho Vale. preguntem. ho sentenciem. Quin és el nom? Quin és el nom del forat negre situat al centre de la nostra galàxia? Oh, la sé jo, bro. Ton? Ton? No, si hi ha una barbaritat. Sí. No és el cul, eh? Pues aquesta és la C, tio. La sé, bro. Comença per eso. Marc, tu pots dir, bro? Tu conta. Ara no, perquè ara serà... Ah, jo! Supernova. Sí, Supernova, la cançó d'en Psycho. Supernova, la cançó d'en Psycho. Quants? S.A. Quin tipus de forat negre, això de Supernova? No sé. Essa. Segona lletra. Sagitari. Sagitari. Sagitari, què? Com has dit? Torna a fer-ho. Sagitari, què? Sagitari Tauro. Me la fumo, Sagitari A. Home, bro, estàs bo. Vale. Bon, eh? Si jo me la sabia, bro. Vale, quina és la moneda més utilitzada del món? Euro. No. Jo. Dòlar. Jo. Ah, vale. La dels xinos. El- Com es diu? el ien. El pen? No. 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 El yen? Ah, no. Ja Heu va dit, dir. no heu dit l'euro que no. Hem dit el ien que no, que queda, tio. El dòlar. Era el dòlar, sí. Bro, però els dòlars no 6-4. són bitllets, tio. Va, és el mateix. Vale. És moneda, també. Quin és l'únic element que pot existir en els tres estats de la matèria? L'aigua. A xupar-la, bro. Molt bé. A xupar-la, bro. Vale? Està mal formulada, no és cap element. Fem una cosa. Faig aquesta i ja està. Ja està, bro, perquè ja està. Vale, però... Sí. I qui perd? Una cosa, ho estan Sí, dient... sí, qui perdi Valentí. Ho estem dient en la lleugera i això No. fa una mala No, pinta. això, no, només us dic que això fica exceso de sodio a algun lloc, vull dir que és bomba. Que no. Però cal... Sí, vale. Vale. Però això amb ratafia va bé o no? A tope, bro. Això em ratafia, va. No, va flama. Quina por, bro. Ara fem. Quina por, bros. Quin és l'únic esport que s'ha jugat a la Lluna? Vale, us ho dic directe. Vosaltres teniu alguna idea? Vale, no ho sé, crec que sí, dale. El golf. Sí! Oh my god. Gràcies, bro. Dóna'm això, dóna'm els plàstics aquests. Clar, no? Sí! Home, sí. Ja també. Una cosa, Històrica. avui hem de sortir de festa i els cubates seran com aigua. Si ho barregem amb això, demà Jo no vull morir, demà ens quedem sense carnaval. no. Són coses de la Com tarda. vols fer això? Jo us dic un consell d'amic, No ho feu. Poseu la llengua i ja està. Sí, no, fiqueu-s'hi poc. A xupar-la, hem perdut. Hem perdut. Sí. Hem perdut. Hem perdut. Carrers! Putes carrers! Polls, tio. Hem perdut. Fiqueu la llengua, vale. Us ho partiu. Sí. Hola. En Xixa no s'ho mereix, en Xixa. Bé. A xupar. Bro, tope de... Unes patates. El croissant. Jo crec que per tocar la trompeta em salvo. Sisplau. Vale, a la de 3 li cardeu, vale? Va, una miqueta, dale. Vale, Però tira't enrere, que vull tu veure. sol, vale. 3. Qui sol? No, No us ho acabeu, Vale. 3. Acabeu-s'ho, va. 2. No ho acabeu. Ja, dale. Dale. Pareu. Pilleu ratafia. Dale. Pilla un aigua. Tu, va bé la ratafia o no? És com llet o no? No, ja sabeu, ratafia de bosc, la millor. Si voleu aigua, us deixem fer. Voleu On aigua? estan els croissants, tio? Croissant. Va, clar. És aguantable, vale. Una polla. Jo he begut... Hòstia, hi ha un que ha begut molt. Bro, jo he begut molt, Jo he begut molt. Sort que això sortirà més tard. Perquè si les noies veiessin això i ens veuen a costats avui, seran corrents, La Perfecte, feina aquí. ja l'haureu fet quan us I veig. ara, per acabar, jugarem al juego de la galleta.
Guapos i guapes. Sí! Benvinguts una altra vegada a la secció de... Bueno, la veritat és que no he pensat cap nom per a aquesta secció. I no fa falta, me la pela bastant. Òbviament, bro. Però el que sí que hem fet avui, que ja ho notareu, és que hem canviat les parelles. Ei! Sí. Perquè avui som el combo contra els tiktokers, no? De l'Ubic. El combo, podeu buscar-ho per YouTube. Un saludo amb en Rubén. Seguim amb la secció. Avui consistirà, o sigui, serà el mateix que l'altra vegada. Serà a la de 3, 2, 1, diem paraules aleatòries i hem d'intentar arribar a la mateixa, però avui hi ha una cosa que afegeixo, que és que jo dic la lletra de la paraula que heu de dir els dos. Vale. I en el si no, nostre jo no cas, faria Ara més fàcil. en el nostre cas que diguin ells una lletra. I vosaltres Vale. podeu triar la nostra lletra. Vale, va, Perquè enxufem-la, sigui això. diferent. Vale? Comencem nosaltres. Comenceu vosaltres. Vale, Pau. I la lletra, amb la que heu de començar, és la lletra E. Vale. Paraula aleatòria. Si cap la possibilitat de que els dos la diem a la primera... Colleja. Això ja és històric, bro. Ai, perdona, bueno. Sí, què passa, sí. Si hi ha la possibilitat de que ho diguem a la vegada, Sí? la mateixa Oh, paraula... això és Què històric, passa? bro. Va, A mi no em sembla molt intel·ligent això, però vale. Què vols dir, bro? 3. Bueno, dieu, va. Per això està a punt de Va, passar. la E, 3, 2, 1. Escala. Com? Què heu dit? Va, bro, escala i elefant és molt fàcil. Escala i elefant. Escala i elefant és Xunguillo, molt fàcil. Jo veig bro, difícil. No, és fàcil. És fàcil. Ves enllà. Vaig enllà, escala i elefant. Sí. Vosaltres ho teniu clar? No, Jo diria una paraula, sí. Escala i elefant, Arnau, Vale. no tinc ni idea. Espera. Jo no Vale, tinc idea, bro. tiro, però no tinc ni idea, jo, bro. Jo sí. 3, 2, 1, Zo. circ. Ai, el palo, zo. Zo i circ. Uf, Bro. bueno, molt fàcil, que bro. fàcil, bro. Que fàcil. Però és superfàcil. Ara sí, bro. Sí. Ah, vale, sí. No. 3, No vagis molt Dos. específic, eh? 1, Espera. Vale, va. 3, Dos. 2. Animals. No, anava a dir les Era animals, bro. Ah, eren animals, bro. Era Jo animals. hagués dit Dumbo. Perquè heu dit... Vale, estem fent voltes. Animals Arnau. i lleó. Quantes portem? Animals i lleó. 3, ara és la quarta. Estem pintats. Animals i No tenen molt bona química, ja ho podeu veure que la química Vale. costa una mica, això. Sí. La tens o no la tens? Sí, eh? 3, 2, 1. Un salvatge. Ja dic. No, Pau, fill de puta. Lleona salvatge. Lleona i salvatge, uau. 5 rondes, portem? Uau, jo... Uau, Ai, no ho he dit, però és el millor de 3, per tant, la primera parella que guanyi 2 Fora de rondes... càmeres, Vale. fora Vale. de càmeres us diré lleona i salvatge, que Ei, Sí. La meva mare. Estera. Algo així era. Lleona i salvatge. Molt difícil. 3, Tirem. 2, dale. 1. Caçar. Què has dit? Caçar i paves. Vale, tio. Quina mala Caçar i paves, Quina bro. mala pinta que té això. Caçar i paves, bro. Què fas? Vale, va. Superfàcil. Vale, a veure si vale. l'encertem, eh? Pau, fàcil. Vale. 3, 2, 1. Lligar, vamos! A quan? Vale, total de 7 rondes. Sí, Set. sí. 7 o 6. Jo diria Sí? 7, Sí, sí. Segur? Sí, sí, Com sí. farem amb l'Arnau? Òbviament no farem. Comencem amb la nostra lletra, Arnau, o H. Pau. Hòstia, com pot ser tan fill de puta o no? Jo això no ho feia, començar amb... No, perquè hi ha infinites paraules. És molt complicat que passi. Vale, jo la H. Jo la tinc. H. Jo la tinc. Feu compte enrere, sisplau. 3, 2, 1. Helicòpter. Tu i jo haguéssim dit a la primera. Eli, helicòpter. La mítica, Heli, bro. és a dir, d'un globus, Sí. i helicòpter. Vale. Bueno, més o menys. Però és fàcil, tio. Va, 3. Fàcil, És facilíssima, bro. 3, 2, 1, aire. Oh, shit, bro. Molt fàcil, bro. Molt fàcil. Us he ficat paraules fàcils. Vale. Va, Pau, anem a demostrar, germà. 1-0. Vale, va. Dale. Lletra? Lletra tries, Carles? Lletra, P de puta. Uau. Va. Va, Vale. Deixa'm pensar. En qualsevol paraula no té. més fàcil que amb la H. Vale, va. 3, 2, 1. Persona. Pare. Persona. Pare i persona. Ah, vale, és fàcil. Espera, bro. Senyals no, eh? Ja, no em fiquis Arnau amb senyals. Pare i persona, bro. Sí, és Pare i una fàcil. persona, bro. És molt fàcil. 3, Jo crec que és molt fàcil. 2, 1. Família. A xupar-la, bro! A xupar-la! Jo hagués dit adult. Jo no sé què hagués dit. Adult. Jo hagués dit mare, bro. No, família. Bé. Va, bro, va. Vale, 2. Dale, lletra, que no sigui la K o la X. La D. D. Vale, ja la direm la primera. Ah, sí? Va. Ah, no. 3, 2, 1. Dàlmata. Dàlmata. Com penses en dàlmata, bro? Com que dàlmata, bro? És una espècie, bro. És una espècie, això. No ha vingut res més, tio. Dàlmata i dir. És un Vale. tipus... I dàlmata. És com impossible. 3, 2, 1. Pota! I ara què fem?
Heu guanyat? No, hem No? empatat, però fem una altra. Èpic, Una eh? altra. No, La segona ronda. enhorabona. No. Vale, va. Èpica, sí, jo no l'hagués pillat. Vale. T. Té. De taula. Vale. Tu. Ai, tal. O de tontos. Sí. Dale. 3, Espera. 2, Que bons que som. Espera. molt bona. Va. 1. Sí. Terra. Com? Teulada i terra. Oh, és Jo crec que ho podem deduir molt fàcil, bro. Superfàcil, bro. No No vull ho sé, pistes, vale, va. 3, 2, 1. Casa. Sí, però és superfàcil. Era molt fàcil. Que és molt mal idea de les lletres. Sí. Sí, però és que si no arribem Sí. a 10 No, però terra i teulada. I dura Anem a molt. fer l'èpica. Vale, va, Jo, enxufa-li. no, jo... Espera. És que clar. Digueu una lletra. Si aquest... A. Ah, uah, és que n'hi ha... No, Ara que- No, anem amb moltes, bro. Ja. Ara que si ho feu vosaltres... Ara fem... Però hem de fer menys de 2. Vale, va. Ah, Eh? Què vols dir? No, però era una altra ronda. No, com hem empatat, ara hi surt... Vale, va. Va. 3, 2, 1. Animal. aire animal. Què has dit? Aire. I animal. Joder, 3, hem empatat, tio. 2, 1. Ocell. És una mala idea. És una mala idea. Jo crec que hem guanyat i ja està. Fem una ronda més i ja està. Sense la lletra. Fem una ronda més i ja està. Vale, va. Que fàcil, sí, clar, bro. Va. Exacte, xupar-la. Sense lletra. Vale, tu i jo. 3, 2, 1... Nadal. Com? Sol i Nadal. Bueno, Sol i Nadal. Sí. Bro, Sol i Nadal, bro, és molt fàcil, bro. Ah, sí. És molt fàcil, A veure, bro. pots tirar unes Sol i quantes. Nadal és molt Pots fàcil, tirar unes Pau. quantes, bro. Sol i Nadal és molt... Sol i Nadal, pensa en el Jo sol. només em 3, Com a 2... No. 3, 2, 1. Hivern. Estrella. Sí, has dit estrella. Ah, era estrella. Eres tac. Hivern i estrella. Dale. Hivern i estrella. Vale. Sí, sí. A veure què pensa. No te'n vagis molt amunt, bro. Hivern i estrella, bro, l'estrella, bro. Crec que les... Ah, sabia que ho 3, 2, 1, lluna. Reis Max. Jo anava a dir estrella polar, bro. Pensava que... Jo anava a dir constel·lació, la veritat. Lluna i Reis Max, bro. Quan Estem porteu 3 rondes, eh? Estem pintats. 3, 2, 1. Un tió. Nit. Cabrón, bro. Nit i tió. Ah, vale, aquesta sí que és més fàcil. Bro. Vale, sí. 3, 2, 1... Regal. Vale. Bueno, va. 5. Vale, va, cardeu-li. Dale, va. Compte enrere. Tres. Ah, pe. 3, Va, dale. 3, dos, 2, 1. Planta. Cos. Què? Cos. I planta. Vale. Cos, planta. Cos i planta. Hòstia, és que he dit Nadal. Cos i planta. Tu tens alguna cosa? Sí. Espera't, Cos i planta. Vale, va. 3, Sí, sí, 2, de planta. 1. Tronc. Tija. Ah! Puta mare, bro. Sí, hauria, però no sé per què dic tronc. Una planta no té tronc, capullo. Ja. 3. Vale, vale. Dos allà. Vale. Ah, sí, 2. Va. 3, 2, 1. Arrel. Ah, era un o l'altre, bro, me cago en la puta. Tu què has dit? Arrel i branca. 3, 2, Espera, però no te ladris, bro. Arrel i branca. Portem 3. Vale. 3, 2, 1. Arbre. Vale, bro. Si fallem aquesta, he guanyat. Vale. Arrel? Ai, no. No, fusta i arbre. És fàcil. Molt fàcil. És molt fàcil. Bro. 3, Pensa-la bé. Pe. Pensa-la bé, bro. Fusta i arbre. 3, Generalitza l'arbre. 2, 1. Marró! Vale! Bro, marró, bro. Com? Com que marró? Com que marró, bro? Marró. Ah, sí, generalitza l'arbre. I Vale, va. Arbre solen ser marró. Ja està, bro. Ai, he guanyat. Ja està. Fàcil. Vale. Molt bé, Molt bé. Xan. Doncs fins aquí el pedaç del programa avui del públic. La veritat que jo m'esperava que fossin tan cabres, aquests fills de grandíssima puta. Un petit crac, la veritat. Ja han pillat les Jo ho he mans. passat molt bé. També Sí. us desitgem a tots un feliç carnaval, que us ho passeu superbé, la veritat. Ja hauran passat, eh? Beveu amb responsabilitat. Sempre en control, sense passar-se. Molt de sexe, que és superimportant. Correcte. I unes paraules de mis panes. Visca els corruptes! Eh!